Bueno, fira de l'arròs i del comerç, i en este cas també la 13a diada de l'arròs Colifesols. I anem com aquell qui diu, baixant, una miqueta pel riu, ens aturem a l'Aldea. I anem a l'Aldea, perquè ens acompanya ara mateix la regidora d'Acció Comercial i Turisme de l'Aldea, la Berta. Berta, què tal, com estàs? Molt bé. Molt bona nit i benvinguda. Moltes gràcies. Avui també s'estrena a la tele. També s'estrena a la tele, Déu-n'hi-do. Estem d'estrena. Aquí, bueno, és el millor per estrenar-se aquí. Aquí. Al programa nostre, vull dir, a l'Estel de Macarena. És còmode, com a casa. Sí, com a casa. Berta, volem parlar d'aquesta fira, 16a edició d'una fira amb molta trajectòria, que ara parlarem de la gent que ha implicat al darrere, del comerç, de les entitats de l'Aldea, però 16a edició que suma al carro a una 13a edició de la Diada d'Arròs, Col i Fesols, que també es farà aquest diumenge dins del marc de la fira per primera vegada, no? Sí. A veure, serà la 16a diada, de la fira de l'arròs i del comerç de l'Aldea, que des del 2019 no la vam poder fer per la pandèmia, i ara, en esta nova edició de la fira, la meva companya Irene Negre i jo ja vam dir de fer un nou format de fira i posar noves activitats. I una d'aquestes era això, posar la diada, de la 13a diada de l'arròs, col i fesols, que en aquest cas ho porta el meu company i regidor Pepe Cavallà, com una activitat més de la fira. Dos anys aturats, no?, sense saber-ho massa, sí. Com aquell qui diu, perquè suposo que la primera edició estava una mica embastada, la segona no, sí, el primer any de Covid. El 2019, clar, com abans no havia arribat la pandèmia, ja anàvem amb les ganes de fer el canvi en el nou format i tot, però clar, no va poder ser. I ara ho hem retomat amb molta força i amb moltes ganes. I il·lusió, suposo, no? Una mica per aplicar aquests canvis. Sí, a més és la nostra primera fira com a govern des que estem, i vulguis o no, doncs tenies ganes. Amb ganes d'una fira que també tindrà altres activitats, n'hi ha una pensada per als nens relacionada amb les carxofes que es farà durant aquest cap de setmana a la fira. Explica'ns en què consisteix. Bueno, des de la fira, doncs, des que vas pensant en les activitats que pots fer, incorporar i tot, se mos va fer com un joc de cara així als més menuts, perquè pot participar tothom. I hem fet uns dinotets, que són unes carxofetes que li hem posat, carxofetes aldeanes, i estiran, n'hi ha 10, i estiran amagats per dins dels estants. Llavors, els xiquets hauran d'anar a buscar les carxofes, apuntant, tastant, i llavors farem com uns sortets. I en diumenge canviarem els ninotets de lloc i tornarem a fer dissabte i diumenge com una mica de diferent. El que fa la part expositiva i més comercial, ha respost el comerç, han tornat a estar en marxa, entitats, associacions... Sí, la veritat que és d'agrair perquè tan pront van posar els estants així per ocupar i tot, en si es van acabar, saps? Han tingut molt d'èxit. Aquest any, a més, també com a novetat, han fet que... Normalment el que és la fira se fa al pavelló, i ara aquest any hem fet una carpa addicional al camp de futbol de terra que teníem, que li hem posat de nom Carpa Events, i allí se farà degustació de vins durant totes les fires, se podran anar fent tastos de vins i tot. I el dissabte per la nit a les 9 farem un maridatge, un mini maridatge. De fet, volem parlar de minimaridatge de productes de proximitat, però també hi haurà tals de vins d'una denominació d'origen molt coneguda. I cada vegada més coneguda, eh? Sí, els vins d'Oc de la Terra Alta. El minimaritatge estirà a càrrec d'Héctor Roda, que és un xef de l'Aldea, i els vins de la Terra Alta. I què és la festa de la diada de l'arròs, col i fesols, unir-ho així, en teu fareu, perquè, clar, aprofiteu el pavelló, heu tingut que repensar, redistribuir... Gràcies a Déu, a l'Aldea tenim lloc per tot. Tenim el pavelló, tenim aquesta carpa nova que hem fet, i després tenim la carpa del camp de futbol, coberta, i allí és on farem l'arròs, col i fesols. Lloc per tot, fins i tot per Cronos Park, he vist que també s'instal·la a l'Aldea ara, eh? Déu-n'hi-do, revolucionar l'Aldea. Sí, sí. I a part d'això, també tenim una part més dolça, que quin dia serà aquesta xocolatada que es farà per a tothom? Bueno, a la clausura de la fira, allà a les 7 o així, quan se vegi, a les 8, en diumenge es tancarà la fira a les 8, doncs allà a les 7 se farà una xocolatada que està patrocinada per l'internet,
i llavors acabarà la fira ja. També, no sé si poden els companys punxar el cartell d'aquesta diada, aquí la tenim, 13a diada de l'arròs, col i fesols. Clar, a mi és que em fiquen productes de menjar en aquesta hora que no hem sopat encara i tens gana. I entra gana. Home, l'arròs, col i fesols així de cara a la nit no sé, però no és massa tradicional perquè és d'estos però... potents, tu Roger, perquè com que has treballat i tens gana, sí. Podria ser, però ho dic intensa... jo que millor migdia. Sí, però, per tant, sí, és mos, mos convideu que vinguem. És lo dinar. És lo dinar, no, no, ja, per això dia, el maridatge no té res a veure en l'arròs, col i fesols. Però podem acompanyar un vinet de la de Terra Alta amb l'arròs, col i fesols, que apeteix. Sí, i tant, claro. Apeteix, apeteix. Berta, explica'm-nos una mica. La fira té entrada gratuïta, però per a participar en la 13a diada, per a participar en el maridatge, els tíquets, la gent... Sí, la venda de tíquets s'ha fet a través de l'Ajuntament. De la diada de l'arròs, col i fesols ja està cobert. I en el tema del mini maridatge es posaran tíquets a la venda al que és el pavelló de fira. La mateixa nit. Sí, durant el dia, o sigui, a partir d'aquesta tarda, si pot dir que farem la inauguració, doncs ja n'hi haurà els tiquets a la venda. També dels tastos de vins, també, perquè hi haurà gent doncs, que si va per allí vol tastar doncs, una mica de vi, doncs, també. Tot això, els tiquets tots ho inventa al pavelló firal. I una última qüestió, aquest cap de setmana d'aquesta fira us agafa també amb Sant Jordi pel mig, que això serà demà. Què teniu pensat per Sant Jordi? Sant Jordi, bueno, hi ha una xerrada a l'estand de la biblioteca i això hi haurà una xerrada d'una escriptora d'aquí. Home, vulguis un Sant Jordi, la fira, tot anirà una mica conjunt, lliga, perquè com es dirà el comerç, la gent pues, podrà anar a comprar les seves roses i comprar els seus llibres allí mateix. Després hi haurà moltes activitats a través de dins la fira mateix, que faran els comerços, les entitats, cada un farà la seva activitat, vull dir que serà distreta. Els de l'internet també fan un concurs d'això de FIFA, un campionat. No, ja, jo no he jugat massa, però sé que els xiquets o més joves o algun gran, que aquest no passa res tampoc, perquè això del videojoc diu que tampoc no té edat, doncs coneixerà. Saps que l'únic videojoc que he jugat jo a la meva vida... El Pac-Man no. No, jo només he jugat al Grand Theft Auto una vegada i no em va agradar. I dic que això no s'ha fet per mi. Això, fora. A mi els videojocs no m'han agradat més. Són més de jocs reals. I potser m'apunto el de la carxofa. Mira. No en tinc edat, potser, no? Però bueno. Sí, bueno, aquí no sé podem apuntar, no? Berta, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Molt bé. I ara, a veure si et convencem per a veure si podem treure alguns tíquets. Què et sembla si l'acompanyes? Home, no sé, m'ha dit que la dia de l'arròs col i fesols ja tenim els tíquets venuts. Aquí ja sé. No podem fer res. Però podem venir al concert de la banda, si voleu. Coses n'hi ha. Bueno, jo penso que el que podem fer, com que ja està inaugurada, que avui s'ha inaugurat, és en algun moment donat passar per l'aldea i gaudir d'aquesta 16a edició d'aquesta fira de comerç i de l'arròs, arròs i comerç, i la diada de l'arròs, col i fesols, doncs ho mirarem així. L'únic que podem fer és el maridatge. Parlem, Berta, i fem algo del maridatge? Vinga, sí. Mini maridatge. Mini maridatge. I després comprem quatre llibrets per a... Bueno, després del maridatge no sé si farem molta cosa. No, home, no, que ja serà...